El confinament ha renovat les energies i la creativitat de l'artista garrotxina que més obra té arreu del món. Rosa Serra no ha deixat el fang ni tampoc el llapis en els últims mesos i assegura que ha treballat més que mai. Ja m'ha anat molt bé perquè doncs, el treball fa que passi un temps més de pressa, així no pensava. I llavors vaig fer escultures i dibuixos del moment que vivíem, molts dibuixos del moment que vivíem. I perquè al principi, després vaig pensar, bueno, ara comença, i escultures, i moltes escultures doncs, que són una noia amb mascareta, un altre, un noi i una noia que llegeixen, un altre que té una estrella a la mà, un altre que té moltes fruites, tot una mica del món que estaven vivint. Alguns dels seus projectes que havien quedat aturats, com ara els encàrrecs del Comitè Olímpic Internacional, s'han tornat a activar aquesta mateixa setmana. Totes les coses, bueno, encara les tinc, els hi guardo, i ara, però ja, ara aquesta setmana, ja tot, i el Comitè Olímpic ja em van telefonar, ja van obrir la seu, i ja tot es torna una mica, suposem, i desitgem, i tots ja intentarem fer força bondat perquè tots anem bé. Aquests projectes hi havia una exposició en una galeria de Ginebra amb una cinquantena d'obres que servirà com a retrospectiva del mig segle de trajectòria de l'artista. Si la pandèmia ho permet, la mostra s'inaugurarà el 29 d'agost a la ciutat suïssa.